Ansu Fati, ahir la Ruth Vilà va explicar una informació interessantíssima a tots els nivells, de com s'està treballant a nivell mèdic i físic al vestidor del Barça, i també va enfocar sobre Ansu Fati. Roger, què va explicar ahir la Ruth Vilà a la TDT sobre Ansu? Doncs que Ansu del genoll està perfecte, però no de l'isquio, del tema muscular. Ja sabeu que va decidir no operar-se i això va implicar una recuperació que està sent lenta, no està al 100% pel que fa a l'explosivitat. Això Ansu s'ho nota, nota que no acaba de tenir aquesta guspira que abans tenia i encara haurem d'esperar perquè Ansu recuperi les seves millors sensacions. Encara haurem d'esperar. Ahir a la TDT, el Veritat o Mentida del Bernat Coll, es va preguntar si Ansu acabarà sent el que ens imaginàvem. El Ricard Torquema va dir veritat, en el meu cas també vaig dir veritat, però amb un asterisc. Ens imaginem coses diferents, però sí, són veritat. Sí. Com ho veieu vosaltres, Uri? A mi ara em costa visualitzar que puguem veure un altre cop Ansu espectacular de quan va debutar amb el primer equip del Barça. Tant de bo el puguem... Però mai més, Uri, mai més. És que no ho sé, però si ara hagués de posar-la amb el foc no la posaria. Però ni amb 28 anys, d'aquí 9-10 anys. Això, clar, és anar molt enllà. Jo no nego tenir inquietud ara mateix, però té una carrera molt llarga per endavant. Per tant, jo mantinc i espero tornar a veure l'Ansu que tots hem imaginat. Ferran. Jo crec que sí, i pel que sé, des de dins del vestidor del Barça també ho veuen així, que l'Ansu tornarà a ser el que era o el que tothom esperava que fos. El que a mi em sorprèn molt d'aquesta situació és que es té molt sempre en compte la part física del jugador i no tant la mental, que crec que en aquest cas influeix moltíssim. Sí. I tant. Jo crec que jo he decidit que a curt termini jo no aquesta espero. Aquesta temporada no. El veurem en el seu millor registre no. Com quan va aparèixer? Bé, jo crec que no. No, eh? Li volia preguntar també el Roger Arbusà la seva opinió, però està fent una feinada de por avui, Roger, i la veritat és que ja no té més possibilitats. A li costarà agafar ritme perquè li costarà agafar la titularitat. Ja, i sense titularitat no s'agafa ritme. El que sembla és que ara mateix aguantar molts minuts el seu cos al moment no està preparat. En uns minuts tractarem l'afer banqueta, les cares i els gestos de Piqué i Alba ahir a la banqueta del Camp Nou. Ara, però, continuem parlant d'Ansu i aprofundim una miqueta més. Sencer. Això és agafant l'horitzó de Charango des de fa unes setmanes, la nova sintonia del Futbol Club del Mas. Àlex Almas, bona nit. Bona nit, què tal, com esteu? Quan vas trigar tu a jugar un partit de futbol després del naixement del teu primer fill? Dos dies, però això fa molts anys. Però, sí, però no vaig jugar, el més bo és que no vaig jugar. Ah. L'entrenador em va dir, et vull al meu costat, i si el necessito et trauré, si no falta, perquè havia passat mala nit, però sí, recordo que la meva dona encara estava a l'hospital i vaig anar a jugar. Ho veu parlar entre els dos i veu decidir això, molt bé. Àlex, com veus això d'Ansu Fati? Aquesta temporada l'imagines en la seva millor versió? Jo crec que més tard del que tots imaginàvem, però que sí serà l'Ansu que tots imaginem, no? Hem de recordar que va, i ahir a la TDT ho dèieu, no?, que ell va escollir l'opció 2, i l'opció 2 és la que et porta al terreny de joc més ràpid, però la que et fa recuperar més tard, és a dir, el que et fa cicatritzar més tard. Crec que tard o d'hora ho farà, i quan ell noti les bones sensacions tornarà a ser l'Ansu elèctric que coneixíem. El mateix que vam conèixer quan va aparèixer amb 16 o 17 anys, que va impactar, eh? Per mi sí, jo confio, vaja, jo no tinc cap dubte, jo crec que un jugador tan jove, tard o d'hora ha de, com et dic, no?, ha de tornar al seu punt i tot passa per al cap, també. Mentre no arribi al seu millor punt, a la seva millor versió, en quina posició creus que és més adequat que jugui, sense estar al 100%? Per mi a l'esquerra, sense dubte. Eh? Sí, per diferents motius. El primer és obvi, i és perquè hi ha Lewandowski jugant al centre i jugant de nou, però per moltes altres coses. Ansu el que s'ha de treure és la por jugar o la por trencar-se, i des de l'esquerra ho pot fer més. Després, perquè futbolísticament la passada cap a la banda és molt més neta que la passada cap a dins, i per tant sempre s'intervé més. És a dir, en futbol, tapar la passada que va cap a banda doncs és molt més difícil i participaria més. I després, perquè jugant a banda, d'alguna manera, li descarregaria una miqueta la responsabilitat del gol. Vulguis o no, jugant de nou o de fals nou, sempre tens una mica més de responsabilitat de gol i ara mateix no li convé. Per tant, sens dubte, a l'esquerra, des del meu punt de vista. El que passa és que a l'esquerra potser estàs obligat a més esforços defensius. Sí, el que passa que
Bé, jo crec que en el Barça actual els esforços també són a la primera línia, eh? Estem veient que Lewandowski també ha de saltar un dels centrals i ha de reduir metres ràpid. Jo crec que per aquí no aniria el problema. Jo crec que des de l'esquerra li va millor per al seu tipus de joc i, com et deia, almenys ara com ara o en els propers mesos crec que li és beneficiós. De qui el rodejaries? Perquè crec que a tots ens consta que l'estan tractant amb molta delicadesa, mesurant molt cada minut que juga, cada càrrega. També es mesura segurament de qui el rodeges quan surt a jugar, de qui el rodejaries? Sí, sobretot de Pedri. A ell li convé tenir a Pedri a prop, no? Crec que és el que li veu millor les passades i crec que Ansu, que és un futbolista que combina molt bé el joc al peu amb el joc de ruptura i que moltes vegades no és fàcil interpretar-ho, Pedri ho fa molt bé. Pedri el busca, crec que té química, complicitat i li veu molt bé aquestes passades. Per tant, sobretot Pedri. Després, jo crec que tant en Balde com en Marcos Alonso pot lligar bé, però especialment en Pedri, que crec que el fa participar més i li dona més qualitat a les participacions. Com tothom. Això li passa a Ansu i li passa a tots els jugadors.